L'Ajuntament de Cardedeu interposa accions judicials contra el Banc Sabadell per un producte financer anomenat Collar Bonificada sobre tipus d'interès. La proposta va ser aprovada a ple per unanimitat. Es demana la seva anul·lació i de la reclamació se n'espera recuperar més de 600.000 euros. Tampoc vol que generin més liquidacions fins a venciment del producte, que seria l'agost del 2023. Això representaria un estalvi total d'un milió euros. El que, el que ha succeït és que l'Ajuntament ha pagat els interessos del crèdit dels 3 milions i mig, els ha anat pagant el tipus Euribor, més el diferencial, però en canvi tot el que s'ha estalviat per la via del finançament ho ha pagat en l'entitat financera i per tant el tipus que ha resultat és que per a l'Ajuntament hem continuat satisfent un tipus d'interès al voltant del 5%. L'Ajuntament considera que el banc va faltant les seves obligacions d'informar, de transparència, lleialtat i prevalença dels interessos del client. Diuen que no van advertir dels riscos d'un producte que a més de no ser idoni pels fins ofertats va néixer clarament esbiaixat en favor del banc.